Ens hem aturat, Marc, amb una formatgeria perquè els homes en aquesta xerrada els diràs prou de menjar formatge. Els homes què? Els homes que són calvos? Bueno, ja, evidentment no tots els homes que són calvos generen aquesta calvície per una qüestió de l'alimentació que fan o els hàbits alimentaris que tenen, però molts sí. I entre les possibilitats que puguin ajudar a patir aquesta calvície hi hauria l'abús del consum de formatges, que generarien aquest concepte d'acidosi metabòlica que abans explicàvem i que fa que el cos estigui permanentment compensant una situació que no hauria de ser l'habitual. No cal eliminar al 100% el formatge, però sí que moltes vegades s'està consumint massa formatge per al nostre organisme i en aquest cas el símptoma seria aquesta propensió a la calvície. Ja ho explicaràs el dia de la xerrada, però com, independentment de saber, mira, menjo més o menys formatge, un home pot saber si hi ha un component genètic molt més important que pesa més en el tema de la calvície? Home, sí, si el teu pare és calb, el teu avi és calb, doncs aquí segurament hi ha una sospita evident que probablement tu també tinguis aquesta condició de predisposició. I si no? I si no et quadra a nivell familiar? Llavors és quan realment hem de parar atenció a com estem menjant i quins hàbits de vida tenim. D'acord.